Hola, Ida. Antoni Rei, ben entusiasmada. O sigui, vaig fer la ruta de Betlens, bé, l'he fet avui de matí. Jo és que en Joan m'ho va dir i no m'ho esperava tant. El naixement del casal i el teu. T'ha agradat? Les feministes deuen estar... Total, m'encanta. Per què? Veritat, no? No ho diuen? Clar que sí, supermodern. M'ha encantat, m'ha encantat. És el que toca. Però m'has de contar una cosa, perquè hi ha betlems, que dirien grossos, i després hi ha el teu i el d'en Joan, que són com a només una escena. Sí, bueno, això se diuen diorames o betlems oberts. Són dues coses diferents. Dos tipus. Exacte. És que per com m'ho de classificar. No, jo només feia allà el betlem Bé, amb això quatre... no és un invent nostre, també s'ha de dir. No, els diorames són com un teatret, que hi ha com un escenari, unes bambalines, que tu veus d'una sola finestra, diguem, Clar, sí. exacte, i veus una escena, com si tu vessis una òpera, una obra de teatre, qualsevol cosa. I després els betlems oberts, que és que els va veure de diferents bandes, que també és vera que a la ruta n'hi ha un parell, que només són d'una banda, D'un costat. però tenen moltes escenes, representa una escena de camp, hi ha molt de pastors, hi ha moltes escenes, molts de racons, que tu has d'anar cercant cosetes, que m'has dit que no has trobat quines cosetes. No, tot no. Tot no, és que, clar, és la gràcia d'anar a passejar, a veure-los i... Bé, nosaltres amaguem certes coses. Una és el frare, que és una cosa molt mallorquina. Sí. Després, els que són de l'associació de betlemistes, tenim una jarreta falanxera. A cada betlem. Exacte. No, hi ha moltes coses. Sí. Si aneu, mireu de trobar-ho, també. Les jarretes és que són més avinents, no és que els amaguem molts. I després hi ha 6 betlems que tenen un caganer. El caganer sí que és vera que és d'influència catalana, però també li poden altres. Què trobes? És fantàstic. Jo és que he quedat, que tinc ganes de tornar-hi perquè m'he deixat coses per veure. I si vol tornar dia 29 de desembre, a les 6 de l'hora baixa, fem una ruta guiada per tothom que se vulgui baix. Veureu que posarem el nostre telèfon, allà vos podeu apuntar i en cas de dubte o el que sigui, podeu anar a la pàgina web de l'associació, que també sortirà aquí baix, no ho veurà? Aquí, per exemple. I allà trobeu tota la informació que us faci falta. Beníssim. M'has d'explicar una cosa que troc que va quedar pendent. És que, clar, en el darrer podcast, és vera, vàrem anar, pensàvem un poc, i vàrem anar un poc esquerada. I les joventuts. I mos van deixar moltes coses amb en Joan de xerrar del tema dels betlems. Perquè ja que xerràvem de vestimenta, com així, els betlems mallorquins van vestit del segle XIX, quan estan representant del segle I, i després surten els cosiers, i després, hi ha massa anacronismes, me feis, no sé què... Els betlems mallorquins és un anacronisme total. És un món d'anacronisme. Hi ha ballades, i les ballades no són del segle XII com varen dir un temps, no. Però ballaven al segle I, no ball de bot, no ballaven jotes ni mateixes. T'imagines que hagués quedat el mateix ball idèntic del segle I fins ara? Seria patrimoni de la humanitat. Seria fantàstic. No, mira, simplement és que el betlem no té per què representar l'època de Jesús. Perquè jo, per exemple, jo el meu sí que ho faig hebreu, quan xerram de betlems hebreus, és que xerram de... Que no és el mateix que napolità? No, perquè el napolità també representa una època que és anterior al betlem mallorquí. Un altre segle. Sí, clar. No, hi ha tota una història. Sí, és complicat. No és complicat, no és vera. Clar, és que fem hebreus, això, intentant representar fidedignament l'època de quan va néixer Jesús. No sempre ho aconseguim, és vera, però ho intentam, almenys. Després hi ha napolitans que representen un poc més segle XVI, segle XVII, de Itàlia i la cort de Nàpols. De fet, seria napolità perquè ve de Nàpols, d'allà, que allà simplement ho tenien a la cort i després se va popularitzar
doncs, la seva paraula diu, en el poble. Ah, Val? I va arribar aquí de la mà dels Barbons, val? I va passar en el poble. Això a la península. I la península va venir de cap a Mallorca. Què passa? Que, clar, el que se coneix un poc en aquell moment és el que se viu i se comença a representar èpoques del moment, que és aquest segle XIX. Val? sí. No, Això en Joan vos ho explicarà millor. és que no puc estar per tot, Ai, no puc vaja. estar per tot. Però és Fa molt vera bona que... feina, però. Ai, gràcies. Fa molt bona feina. No, jo he disfrutat. Anava... Bé, sí, vaig a veure Betlems, però sense tenir la sensació que quedaria bocabadada. Sí. Tinc ganes de tornar-hi. Amb això de Betlem mallorquí també, va ser la meva opinió, trobo que també és una idealització del segle Clar. XIX. També és vera que jo sé de Betlem, per exemple, de la Casa de Cultura, que s'ha basat en certes fotos de final del XIX, principis del XX, i les ha retratat bastant bé, i fantàsticament bé, bastant bé no, fantàsticament bé, que són de lo que ha fet enguany nou, que és la zona de l'Iglésia. Si aneu a veure-lo, veureu. Per exemple, el Sant Joan ha fet les pedreres de Marès, de la Mola, i quan algun poble de nits que fa feina a prop, per cert, Sí. i les ha representat bastant fidedignament, perquè també és una cosa que la de nit se va construir en aquest segle XIX damunt aquesta pedra. Clar. O sigui, va construint aquesta pedra a posta sobre l'encedia els fonaments. Ja has desvelat massa coses, deixa que vengui. Hi ha més coses, però hi ha més... Deixa que vengui. Hi ha més misteri. No, cada vegada, dia Hi ha 29. més misteri. És vera, és misteri. No, he al·lucinat en els misteris. Sí. No m'esperava mai una figura de Sant Josep fent el que fa, ja ho veureu quan vengueu. Dia 29, Sí, s'han d'apuntar. s'han d'apuntar. Apunta-vos.